Hola. El llibre que he llegit és Per un plat de macarrons. Una vegada aquell senyor es diu Bruno i la gateta es diu Maduixa. El Bruno un dia va mirar un restaurant petit i feia macarrons bons i després va mirar una noia que li gustava i després un dia després un senyor van venir i després em deien que volia la recepta, no? I després van agafar el gatet perquè el gatet tenia la fórmula. I va agafar el gatet, els van portar i després el gatet no volia dir res. I després el Bruno va estar molt, molt trist. Molt trist. I després va tornar el gatet i es va posar molt content. I al final el Bruno amb la senyora es van enamorar.